que el govern es respondre oralment en ple sobre les actuacions previstes per reactivar la cultura. Formula la pregunta la senyora Mònica Sales, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Gràcies, presidenta. Un honor saludar-la avui des d'aquest hemicicle que recupera l'activitat amb totes les mesures. Vicepresident, conselleres, consellers, diputades i diputats i personal de la casa. Honorable consellera Ponsa, fa més d'un any que el nostre país viu el sotrac de la Covid i com a conseqüència tots els sectors han patit en major o menor mesura els efectes de la pandèmia. Som conscients de la lluita continuada del seu departament per defensar la cultura i també coneixedors de la tasca que vostè mateixa ha fet com a consellera des que va adquirir-ne la responsabilitat, immersos ja en aquest moment complex. En la legislatura passada, des de Junts, hem posat en valor la cultura en múltiples ocasions i, com sap, no hem parat de treballar conjuntament amb el departament que encapçala per arribar a tots els sectors de la cultura i fer possible una reivindicació de molts, també de l'honorable president Torra, declarar-la bé essencial per a la ciutadania i reclamar-la segura en cadascuna de les ocasions. Sabem que el seu departament, amb vostè al capdavant, va adoptar mesures urgents i excepcionals per incrementar els recursos econòmics per contrarrestar pèrdues i necessitats bàsiques i acompanyar les empreses culturals i els artistes, així com compensar cancel·lacions o aforaments buits per fer possible que l'aturada cultural hagi estat de menys impacte. Sempre seguint les indicacions de les autoritats sanitàries i dels acords presos pel Procicat, tot i de vegades, com vostè sap, voler-les matisar com va passar amb la proposta de salconduit cultural com a bona mesura finalment no contemplada, la Conselleria de Cultura ha mantingut l'obertura d'equipaments com ara museus, galeries d'art, sales d'exposicions o biblioteques i a poc ha anat reprenent la cultura en directe i en viu. Avui, Dia Internacional de la Dansa, amb un record especial per al conseller legítim i diputat Lluís Puig i en aquest moment posterior a un Sant Jordi de roses, de llibres i de carrer, malgrat la no normalitat del moment, des de Junts, consellera, voldríem saber quines actuacions s'han dut a terme i quines es preveuen en breu per tal de garantir el que reivindiquem al seu costat des de l'inici, que la cultura i també la cultura popular puga sostenir-se temporalment fins que el sector torni a treballar amb una certa normalitat. I des del Parlament de Catalunya, si m'ho permeten, Enric Valor, ahir, avui i sempre. Moltes gràcies. Per respondre.